de mal nom la sacramenta o de sacramento, el mateix que digui, el mateix, perquè un pare li diuen sacramento, perquè a ma abuela li se moriren 6 o 7 xiquets i naix un pare i li diuen posa-li el nom del sant del dia i naix que el dia Corpus. I li posaren sacramento perquè les idees les tenia, però bueno. Passaren la guerra i s'acaba la guerra. I mon pare estigué 9 mesos en la guerra. I en casa quedaren 4 xiquets, però bueno, un madrileño que feu mon pare, que per cert s'ha mort a 6 de casa i tot. I s'acaba la guerra, ve mon pare a casa i d'allí uns dies l'envien a cridar a l'Ajuntament per a que declarara, així els informaren, per a que declarara els militars, el nom dels militars que havia tingut en guerra. I mon pare se'n ve a l'Ajuntament, n'hi havia cola a la plaça, ahir, a l'Ajuntament, i declara, i diu, espera't ahir la porta. I mon pare es queda a la porta i anem entrant, entrant, i clar, on mon pare s'espera li digueren, ja n'hi havia cola. I feren, els que eren del coloret, i els que tenien que mon pare declarar que era d'Esquerra Republicana, però que mon pare en guerra, no, la veritat és que no va pertenecer a res. I diu, tu ell, i sa pila era els que s'emportaren al Maset del Pou, ah, on formaren com el camp de concentració. I mon pare li diu a la meva germana, que estava allí, jo no ho vaig veure, ella sí, tenia 2 o 3 anys més que jo i estava, i plovent. I mon pare diu, vés-te'n i porta-li una manta al pare, que segur que el pare a casa no va estar nit. Se'n ve a casa i ma mare tota l'arma, bueno, li duem la manta i calcer, i d'ahir hi ha el Maset. I mon pare estava a les instal·lacions, que era la, no sé si tu ho has vist, la Màcera Regló, que diuen, sí, sí. Pues ahir era una estància gran, ahir on estava el regló, per cert, que damunt del regló tenien els saquets que les duien, les cistelletes del minxar, tots. Don Antonio, no recordo l'apellido, però de nom el Menescal, perquè se casà amb la filla d'un veterinari que n'hi va ser dient el Menescal, els veterinaris, no ho sé. I se casà amb aquella senyora molt bé, i tingué un xiquet que li diuen Tonín, de la meva edat, més o menys. Després estava un tio meu, cunyat de mon pare, que li diuen Emilio Alemany, que se n'anava a viure a Cullera. Després estava un meu que li diuen Vicent Navarro. Bueno, i una vegada estigueren ja allí en el Maset, tornaren a fer-li declaracions. Havien de fer... Així digueren només el nom, però allí les prengueren una declaració. I ja allí classificaren els que més penalitzats d'allí. I no deixaren entrar ni a ningú major, xiquets, en la cistelleta, en el minxar, les cistelletes entonces. I n'hi havia els que anaven i cridaven i ells agien per la cistelleta, però sí que ens deixaren entrar els xiquets on estaven, per això nosaltres veiem. I mon pare i els que estaven en ell se'n vingueren tots a casa, però els altres ja estaven més apartats. Sí, d'ací es portaven a Carlet i de Carlet a la càrcel Modelo. Jo, mon pare ja se'n vingui a casa, estigueu 8 dies, allí no estigueu més, 8 o 10 dies. Sí. I un dia una persona que tenia molta relació festejava amb un xic i li diu, diu, ai, com no em deixen entrar? Diu, tu vols entrar? I això a Paco? Jo dic, ai, jo sí. Jo dic, i Paco on està? Diu, tu, però, diu, tu, tal i tal, digues el nom. I aquesta persona era, pues, que t'hi diria, 3 quintes més que el meu home, o 4. Ja era dels jovens, i era comissari en guerra. Jo entré i dic,
I n'hi havia un home que també era foraster, i dient Celedonio, jo no sé, que el coneixia el millor d'allí, el quarto que estaven ells, que era un quarto gran, fosc, molt fosc. I jo li dic, ai, Celedonio, vostè sap on està Paco? I es queda mirant-me, diu, què vols ser Paco? Paco el pavo, que li dient, però era Paco Alemany. Què vols ser Paco? I jo dic, que li duc la cistelleta, però vull parlar amb ell, que no sé què m'ha dit la nòvia. He de mirar i diu, entra, i junta un poc a la porta. I ho està allà. No vull pensar. No vull pensar el que vaig veure. Estava en un rinconet així d'angul, ahí tirat. I me fa així, me mira i feu així. Estava negre. Li hem pegat una palissa. Estava negre. Jo allò no ho he vist en vida. Jo dic, quan li pegarien? Quan la cara a un fla, els ulls no... I dic, això no és Paco, diu. I ell me diu, Pepiqueta, sí que sóc Paco, filla. Que jo dic, te duc la cistelleta del menjar que m'ha donat, te del mirar. No li ho digues, per favor, filla, no li ho digues. Jo només sóc obrir la boca en la vida, en la vida. Si és que hi havia allí, n'hi havia així a l'esquerra un saló, que és on estaven els jefes, així també unes escales amunt, que dalt també n'hi havia, molta gent. I els soldats que n'hi havia de guàrdia eren els sis que havien estat en guerra amb el poble. Normalment no estava en la zona nacional, estava en guerra, que estigués dels més jovenets, la Quinta el Vivero, que dient, sí, se n'anava rodant a la masia, perquè no n'hi havia res, n'hi havia res, era una casa gran, no era que no n'hi havia cases ni són, era una casa grandíssima i independències dins, allà dins la quadra, allà dalt la garrofera, que dient on fent les garrofes, allà al fons d'Aixina, a la dreta, estava la masera esta, on estava mon pare, tot aixina. En un quarto que n'hi havia, si no sé de què seria, els més penalitzats, que era un o este xic, este Paco. N'hi havia jefes, soldats, molts soldats per allí, i els mandons allí, xafaven poc fort per allí. I ben vestits que anaven tots, si no anaven tan ben vestits, anaven espartenyes o descalços. Doncs jo, quan dic que mon pare, anàrem a recibir-lo i veníem a peu en un viatge dels que anàvem també plovent de mon germana, jo perdé l'espardenya descalç. I de tot això me'n recordo molt. Després mon pare, em sembla dir-ho perquè tots els pares tenim tan bon record, però és que era molt... Li s'enviava molt de mitjar als de la càrcel Modelo de València, a les dones, perquè se patia molt, no n'hi havia pa, no n'hi havia oli, no n'hi havia res. Li havien d'omplir uns poals, que tu no sé si ho has conegut, uns poals com si foren. Sempre feia, du-li sol a tia Felipa, du-li sol a tia Roseta, que era la mare de Jace, que mon pare volia molt, i ell se volia molt. I sempre el que ma mare li feia sacramento, que tenim cinc xiquets, perquè eren quatre. Quan mon pare agarra el madrileño, eren tres xiquetes i ma mare en estado. Wow. I ma mare li dia el mateix a mon pare quan va veure pujar a mon pare en el xiquet. Diu, sacramento, que tenim tres i el... I diu, per això que sé el que és el pare, el xiquet no té pare ni mare. I se cria amb nosaltres. I dona menjar a maquis. Pots gravar-ho? Històries maquis, és que m'ha vingut al cap perquè tenien els camps allà, les Soroixes, la Soroixa, que diuen, n'hi havia una font que era molt... La font del Xagant, que tu no les... ni existirà ja, era un clot, però era boníssima. Allí anava gent del Càcer i Picassent, malalts, i allí se curaven. Estaven baix les garroperes i en l'estiu se quedaven. I dient que era tan bona aquella... Bueno, i mon pare teníem allí un camp, l'Auia, per cert que mon pare que tenia dret en aquella font de la proximitat. El resultat és que estàvem així i estàvem en un, no estàvem en el font, estàvem en un d'ací, que feia aixina.
feia l'est aixina, aixina, i feia una sopa al maixina i ahí estava el barranc. I mon pare tenia una vinya, garroferes, ametllers, oliveres, hi havia de tot. I anàrem el madrileño, mon pare i jo, que mon pare mos duia sempre darrere. I s'havíem de quedar perquè estava molt lluny, fèiem nit, i es quedàvem baix una garrofera. I era el després que passava tot això, doncs, encara feia frescor, encara que estàvem ben tapaets, amb mantes i tot. I així tenim. Jo crec que entonces anava a calcular les berenes que durien els homes, que no hi havia el menjar que n'hi havia, encara anava qui ho furtava, sí. I mon pare feia, Maria, que vinga la xiqueta, perquè està lluny d'on estem llaurant, i així anar, i allí estava jo, que li agradava dur-nos. El resultat és que així tenim, jo me xite el mig de mon pare i de Pablo, i este, i feia així anar, feia així anar. Havia dormit, tenia por. I em va sentir, me fas pa que un tim va sentir, jo dic, pare, pare, per ell tenen uns homes. I mon pare diu, xica, xita't i dorm, que això no és possible, que no ve ningú, xita't i dorm. I deixa'm-nos dormir. I jo torno així, torno sant, pare, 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 que aquells digueren bona nit. I mon pare, que sent bona nit, s'adreça a ell i Pablo. I diu, ai, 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 què passa, què passa? Què volen, què volen? Per favor. I un no, era un català, i un no mos parlava en català. I li diu, per favor, no, no s'atorrullen, no, no se preocupe, que no passa res. Què voleu, què voleu? I diu, menjar. I mon pare diu, ai, fills meus, pues el que tinga. Com que vingueren posar-me a parlar, jo no sé si era un, eren dos, un italià, no sé si era francès o alemà l'altre, i un català. Eren voluntaris, dels voluntaris de guerra, havien fugit, i on se quedaven? En eixa Sopalma n'hi havia un barranc, que no sé si estarà encara, no ho sé. Un barranc, i on se comença el barranc n'hi havia una cova. En eixa cova n'hi havia arbusts, i mon pare diu, però d'on naixeu? I li diuen, per favor, mon pare diu, no patiu, fills, que heu pillat una persona que, bueno, això ho digué. I mos digueren on se queda. I mon pare li diu, i què més necessiteu? Diu, calcer, anem descalços. Diu, calcer i el que puga de menjar, criïlles, el que puga. I mon pare diu, pues mira, anem a fer una cosa, ara em dugueu això, però demà el xiquet se n'anirà al poble i la meva dona vos comprarà de tot i vos ho enviarem. I així no ho farem. Se'n ve Pablo, Pablo, tia, ah, xico, que vos passa això. I diu, i què? Diu, mire, calcer. I diu, i com demano jo tres parells d'espardenyes en aquella època que la majoria duien. I se'n va a l'espardenyeria i diu, això, que la mano podrà encarna i l'espardenyera per un gallet que diem entonces no te donàvem una peça. I ma mare diu, ui, espardenyes, diu, és que en el meu home n'hi ha un cosí i està ell el xic i no sabia com dir-li, collons, tres parells d'espardenyes, doncs no sou quatre, doncs si sé més. I ma mare diu, dóna-me-los i s'ha acabat. Com que, bueno, ma mare, les espardenyes, i s'arregla una cistelleta, que tot anava en cistelletes. Però ells només s'han anat guardant el dia que i quedaren que ho pensarien en una, en dalt del barranc, ja el seu cabó ja entrava dins d'aquest camp d'oliveres, que era el de Montserrat. Diu, mira, en aquella olivera te penjaré la cistelleta. I així no ho feien. I allà que molts dies que mon pare feia, anem a dur-los aquells estaran. I ells li diuen a mon pare, vostè no patisca, si algun dia la cistelleta està allí és perquè hem pogut pegar fotxir, que no sabem com ni quan se n'anirem, ni si se n'anirem els tres a l'hora. Vaig i torna la cistelleta en tot el que tenia, dir, pare,
Así està tot encara, diu, bendito sea, estos sí que ja se n'han anat. I mon pare diu, m'agradaria saber del català, saber de tu fill, però no, mai. No, se n'anaven, ja, no me'n recordo el temps, que no me'n recordo.